Vegeta, assigna'm un lluitador. Liquidal. D'un sol cop. Vegeta, per què ho has fet? Ha perdut. Ja no ens serveix per res. Tu ets l'últim, acaba amb el petit. Gone! Han acabat amb tots en poca estona. Vegeta, demano canviar de lloc, per no destruir el cos de Yamcha durant el combat. No hi fa res, aneu on aneu, no sobreviureu. Ara em toca a mi. Qui serà el meu contrincant? Jo lluitaré amb tu, Nappa. És massa fort. Ara el cop de gràcia! Ara em toca a mi. Adéu, Ten. Gràcies per tot. No Xaus! No ho facis! No! No! Un insecte menys.